No he conegut mai ningú interessant, sabeu? Deu ser perquè sóc totalment avorrit a matar. Ah, per fi t'has decidit a tornar, Neil. Doncs hem acabat la partida i has perdut tu. Doncs jo estic content d'haver durat tant. Truquen a la porta, Rick. Truquen a la porta, Vivian. Truquen a la porta, Neil. Truquen a la porta, Mike. Ja ho sé. Truquen a la porta, Rick. Truquen a la porta, Vivian. Truquen a la porta, Mike. Truquen a la porta, Neil. A mi no em mireu, jo sóc a París. Si no has sortit de casa en tot el dia? Has sentit mai parlar del clonatge? No. Ah, molt bé, ho juraria si calgués. I tant, si és això el que vols. Cas amb l'olla. Ei, tios, tinc una idea genial. Per què no decidim aviam qui li toca obrir la porta, I llavors aquest pot, no sé com anar i obrir-la, no? I sabrem qui és i què vol, I el que li toqui torna aquí dins i li diu al qui sigui que hi ha algú que el vol veure. Neil, fes-me un favor. Què? Mora't. Molt bé, o sigui que hauré d'anar a obrir jo, no? Com sempre. Aviam, qui ha cridat un taxi? Billy Balowski. Quin avorriment. Ei, Billy! Com estan els arbres? Qui ha cridat un taxi? Què vols, Billy? Ens portes una nota del senyor Balowski? Jo sóc el senyor Balowski. No. El teu germà és Jersey. Ens portes una nota seva? Tinc un tros de paper. Qui hagi cridat el taxi, li dono la nota. D'acord. Jo he cridat el taxi. Doncs som-hi, mestre. On vol anar? No vull anar enlloc, jo. Així per què caram has cridat un taxi, He hagut de venir expressament des del Brasil, sabeu? M'ho descomptaran del sou. Sabeu què guanya un taxista, No m'arriba ni pels cordons de les sabates. Doncs ves per on. Quina sort que no ets taxista. Quina sort que porto botes d'aigua. Mira tu, dona'ns la nota. Tinc molta set. A l'armari. Oh, no, la peixera no. No es preocupin, peixes i peixos. Jo, de fet, sóc un doble. I quan vegin aquest programa, jo estaré fent la nova pel·lícula de James Bond. O sigui que no cal que es queixin de com m'han tractat. És igual, tampoc es llegeixen mai les reclamacions. Hola, gatet. Ha arribat l'oncle Billy. Ei, què hi fas dins d'una galleda? Vinga, va, tots a jugar a robots. Exterminar. Mireu, qui sóc ara? Va, vinga, ja ho hauríeu d'haver dit. Va, vinga, qui sóc? Va, dieu. El cul del Jaumet. No, sóc un raspall. Va, provem-ne un altre. Som-hi. Ara què sóc? Vinga, què sóc? Un tocat de l'ala. No, la casa de la pradera. Billy. Senyor Billy. Senyor Billy. Mira, per què no t'esfumes d'un cop? Perquè tinc una nota per vosaltres. Doncs dona'ns-la! Coi, que nerviós es posa. Ah! Molt bé, bons nens, ara us llegeixo la nota, ara us la llegiré. És l'hora, rellotges. Aviam, no hi ha paraules. Em deuen haver caigut pel camí, ho sento. Ah, no passa res, són a l'altra cara. Molt bé, doncs. Santa Rita. Rick. Sabeu, abans jo no estava boig, però de fet em va tornar boig la indiferència dels arquitectes i dels urbanistes. Resulta que jo visc en un bloc i el que passa amb els blocs és que hi ha un gran problema de soroll, perquè no hi ha cap mena d'aïllament i 8 pisos a sota sempre hi sona un orgue Yamaha que toca algun torrat. I just quan estàs a punt de dormir-te sents... I els del pis de dalt no acabo d'entendre què deuen fer. Tu m'hi fixo i tot el que sento és un soroll raríssim que fa... Bum, bum, mac, mac, bum, bum, mac, mac.
Sona com si dos elefants en una moto estiguessin donant voltes, mentre una foca amb una arengada dona cops a la taula. Vaig pujar a dalt per queixar-me i em va sortir a obrir un elefant que portava casc. I al seu darrere una foca que deia: "I ara qui és, Ralph?" Jo què sé. En aquell moment alguna cosa va petar dintre meu i vaig començar a pensar que jo era la senyora Esponja, no? I vaig començar a agafar depressions i contínues pujades i baixades. Què diu la nota, Mike? Estimats nois, no deixeu que el Billy s'acosti a la peixera. El vostre amic i propietari Jerzy Balowski. No hi ha ningú. Quin avorriment. Jo sóc el déu